Condé. Bona vesprà. I vinc a contar-vos una història d'este viatge de quan l'hivern, quan se preparen els torrons de cacau. Mon pare feia cacau, com antes, fa molts anys, fent tot xacador, fent el seu cacau, sebrari, no? Mon pare el recollia, però era molt bonic això, cara a Nadal, fer els torrons, perquè la bonicària era que ens agarrem tota la família, tota junta, pelàvem el cacau. Ma mare, mon pare i ma abuela, tots van anem a pelar el cacau, que és pels torrons. I allí estàvem tots cara a l'estufa, de llenya que teníem, pelant el cacau. I anàvem a veure qui de tots pelàvem el cacau. I després aguardàvem el cacau, mon pare l'agarrava en un saquet, i ahí veníem així el pobre, així a Benifaió, i el trituràvem per fer els torrons. Mon pare agarrava una caixeta que venia també, que li feien una caixeta de madera per fer els torrons. I quan aplegàvem a casa, ma abuela també mos ensenia el foc en llenya, que això tot anava amb llenya, una bona cassola de pedra, i tot era una família. I allí estàvem tots rodant el foc perquè ma abuela fera la pasta del cacau perquè eixirà bé el torró. I allí estàvem tots atiant el foc, mirant-lo, i cantàvem i tot, mon pare en una boteta d'anís rascant, fent ruidet per l'anís, i estàvem tots, bevíem, perquè anís no, era casalla, anís no n'hi havia, era casalla tot el que n'hi havia. Total és que feia una bona pasta amb abuela, una bona, diguem, pataca, que antes diem pataca, i quan estava un poc més tibio, la guardàvem en una caixa de madera, i mon pare l'apretava i deixien uns torrons molt bons. I això era una anècdota com una altra. I gràcies per tot, carinyets, i hasta una altra.